En primer lloc, com ja ha indicat el secretari autonòmic que hi haurà una nova mesa, la setmana que ve nosaltres la sol·licitem per a demà. Considerem que és totalment innecessari dilatar en el temps la negociació, és el que està reclamant la comunitat educativa, el professorat, predisposició plena per la nostra organització per negociar dia i nit si fa falta. I per tant, que queda palesa la voluntat nostra de negociar ja, demà. Després s'ha comentat diverses vegades i no ha hagut resposta, i si ha sigut així, disculpeu-me, però hem demanat les actes, especialment la de la signatura, i per tant voldria saber, la volem ja i en conseqüència voldríem saber quan la podríem tindre. Després m'agradaria remarcar l'apreciació que ha fet el director general de centres, simplement matisar que bona fe negociadora seria que no haguera fet falta 26 dies de vaga educativa per evolucionar uns documents. Això hauria sigut bona fe negociadora, abocant al professorat i a la comunitat educativa un desgast totalment innecessari. Respecte a l'execució del pla edificant, durant el botànic s'ha fet al·lusions el director general d'Infraestructures, ja que estem posant dades damunt la taula, penso que s'ha oblidat comentar que entre el 2016 i el 2022 es van eliminar 620 barracons que venien d'una època anterior. Per les al·lusions que ha fet el secretari autonòmic també a la separació de poders, nosaltres l'entenem perfectament, però també estem en el nostre lloc de reivindicar i proposar millores per al sistema educatiu públic valencià i també, òbviament, ho fem per a la nostra llengua pròpia. I, per tant, demanem la negociació d'un canvi de model lingüístic diferent del que està aplicant-se. Altres qüestions és que si va modificar-se, com pareix que s'ha plantejat l'apartat de condicions laborals i salarials, perquè hi ha, per el tema que ha hagut sobre la interpretació del que diu la revisió a l'IPC, doncs nosaltres, com no pot quedar d'una altra manera, demanem reobrir-lo i negociar-lo. Més que res perquè és un clam el rebuig que ha tingut pel conjunt del professorat, tant per la forma en què va passar com per el contingut i per les diferents interpretacions que s'han donat sobre un mateix fet i com també perquè falten altres qüestions que les consideren cabdals, com la compensació per el subsidi d'incapacitat temporal de Muface o les pagues extres completes. I també m'agradaria afegir, ja abans de passar a la meva companya, que la negativa que em vam tindre l'altre dia per accedir a un centre de treball, en aquest cas la conselleria, on també hi ha persones que són docents i que treballen en el marc de la negociació d'una vaga indefinida, atenta clarament contra la llibertat sindical, no ens van deixar ni recolzar-nos en l'ombra a la porta de la conselleria i espero que no torni a passar perquè jo tildaria aquest acte com una qüestió indigna del tracte que van rebre. I referent, seré el més breu que puga, referent al tema de la separació de poders, el secretari autonòmic ha parlat de diversos conceptes en els que nosaltres estem totalment d'acord i considerem que s'han de complir i no només dir que es complixen, paraules i no fets, deeds, no words. El secretari autonòmic ha parlat de complir la legalitat, de respectar la separació de poders i de regir-se per la sobirania i representativitat del poble. Comença per la legalitat. La LOMLOE, en la seva disposició addicional 25ª, que té com a títol Foment de la igualtat efectiva entre homes i dones, diu que els centres sostinguts parcial o totalment amb fons públics desenvoluparan el principi de coeducació en totes les etapes educatives. Subvencionar amb més de 70 milions d'euros a centres que segreguen per sexe no correspon a aquest apartat. Continua per la separació de poders. Molt de respecte tampoc ha mostrat la conselleria quan han sigut diversos els requeriments del Tribunal Superior de Justícia perquè es complisca l'acord de plantilles del 2023. I pel que fa a la sobirania i representativitat, i en aquest exemple acabe, s'ha explicat la importància de la representativitat majoritària en les Corts, que va ser la que va aprovar la llei Rovira. Però, en canvi, el secretari autonòmic
no mostra el mateix respecte i li ha donat exactament igual la sobirania i representativitat del professorat en esta mesa i dona per bo un acord retributiu que està signat per una representativitat minoritària i insuficient del 33%. Li pregue, des de la cordialitat, però també des de la contundència, que no doni lliçons de respecte a la legalitat, a la separació de poders i a la representativitat al professorat, perquè l'autèntica lliçó així l'estem donant el professorat en vaga. I demanem que en la mesa es convoque per demà mateix, i que es regisca en tot moment per la veritat i per el desig de desbloquejar un conflicte en el que després de 26 dies s'ha demostrat aquesta administració com a mínim incapaç de resoldre. Gràcies.